El que crec que em va convertir en músic va també estar donat de que vinc d'una família de músics, no tots, però sí que la meva mare era músic, la meva tieta, el meu avi, i llavors el créixer en aquest entorn, ja des de que no tenia ni consciència, va fer que potser jo era algo natural de fer i m'hi vaig sentir molt còmoda i a sobre era molt feliç amb el que feia i amb la música, així que simplement ho vaig seguir fent i estudiant. El que m'inspira a fer música normalment són altres músiques, és música que escolto i analitzo què és el que m'agrada de jo, no? I ho intento primer ho intento practicar, ho intento plasmar i després m'ho intento fer més meu. A vegades intento només deixar que flueixin les meves idees, intentant introduir aquells elements que m'han inspirat d'altres músiques. Sí que és veritat que a vegades hi ha llocs que m'inspiren a escriure música, com ha passat amb algun tema original que es diu Colera, que va dedicat a un petit poble de l'Alt Empordà. Quan passa això, a vegades és simplement, em pot inspirar si el dia és tranquil, si inclús al mar, si al mar les zones són tranquil·les o està esbarat o hi ha tramuntana o no, això es pot convertir una mica en la música i com fer-la més espesa, fer-la amb les dinàmiques una mica o amb harmonies que et transporten com un so més plaent o una intranquil·litat ficant més tensions, no? A vegades intento també, em poden inspirar coses com aquestes. La meva música... És difícil aquesta pregunta, com la descric? Tot i que hi ha melodies o que m'agrada, a mi sempre intento trobar una melodia que sigui senzilla, i penso que senzill tampoc vol dir fàcil. De fet, trobo que fer alguna cosa senzill i que sigui bonic és molt difícil i crec que intento buscar això, no sóc l'única, molts músics, i també deixo espai per la improvisació. Penso que això és molt important, és el que em defineix a mi com a músic i el que vull que defineixi la meva música, deixar un espai no només per mi, sinó amb els músics que toco, i el que fa això és que cada concert, una mateixa cançó, tu cada diferents concerts, a diferents contextos i a diferents moments, et pot transportar una sensació, una altra, una idea, o que el fet de que no sigui igual, que no pugui haver una rèplica, és algo que a mi em fa feliç i penso que amb el món que vivim, que molts cops, ara que ve la intel·ligència artificial, es necessita més això, no? D'una autenticitat amb l'art. El meu procés creatiu, com abans he respost a una altra pregunta, molts cops és simplement ficar-me a fer feina, no? I d'allà surt la imaginació i la creativitat, no? En cap moment m'espero a que em vingui la imaginació. Òbviament, a vegades passa que no estic activament treballant o activament tocant o activament composant i em ve alguna idea que penso que podria ser bona, que és un bon embrió per seguir creant, i llavors ho intento apuntar o agafo el mòbil. Molts cops si vaig pel carrer no tinc per apuntar, o a vegades passar caminant, agafo el mòbil o intento com repetir-m'ho molts cops per intentar-me recordar. Però el meu procés creatiu és posar-m'hi a estudiar. A vegades és més que tinc curiositat o vull aprendre algun tipus de música o un solo, i d'allà doncs començo a estirar el fil i comencen sortint altres idees pròpies. He dedicat cançons a gent, i tant. M'agrada, perquè també, igual que m'inspiro en llocs, com he dit abans, com pot ser un poble, pot ser una energia, o pot ser com això, el vent, o si plou o no. He dedicat cançons, crec que la primera cançó que vaig dedicar, quan era molt petita també composava, però clar,
bueno, seriosament, per mi era molt seriós el que feia, però no va arribar, que diguéssim, enlloc més que pel meu propi procés d'aprenentatge. Crec que la que me'n recordo així que li vaig dedicar va ser quan va néixer la meva neboda, que jo crec que estava acabant la meva carrera i volia composar o ja volia fer alguna original, i a ella li vaig dedicar la primera cançó, l'Aisil. I quan va néixer el segon, justament estava fent un altre projecte amb un altre monista que es diu Rita Paiès, al qual n'ha sortit un EP amb 3 cançons, i una d'elles es titula Kai, és una cançó instrumental amb els 2 trombons com a protagonista, us animo a escoltar-lo, i aquesta va dedicada al seu germà, al meu altre nebot, que bueno, té una altra energia. I altres cançons hauré dedicat a amics i segurament a sensacions, o a vegades també me les he dedicat a mi, no? A intentar treure el que estic sentint. La meva vinculació, el meu vincle amb la biblioteca ve de molt lluny, i crec que ve bastant de la mà de la meva vinculació amb la música. I li tinc una estima molt especial i un super bon record, i és que jo vaig començar música a l'Escola Municipal de Música de Rubí, on ma mare era professora, i no, tinc el record d'haver nascut ja allà, no? I aquesta escola de música estava sobre la biblioteca municipal de Rubí, la qual cosa, la meva mare era soltera i molts cops a l'horari de la tarda jo ja havia sortit de l'escola, em passava moltíssimes hores a la biblioteca, al contacontes, llegia, abans de llegir jo crec que hi passava temps allà, a vegades m'havia vingut algú de fer de cangur o vigilar-me, anàvem a la biblioteca, segurament una mica d'esbarjo a fora, però sempre anàvem a la biblioteca. A mi m'agradava molt llegir. També hi havia una altra cosa, abans la música s'escoltava molt amb radiocasets, amb CDs, i també a la biblioteca hi havia un apartat que era de música, amb els cascos, i allà també descobria moltíssima música, i res, tinc molt bon record d'haver crescut també entre l'Escola de Música Municipal i la biblioteca, així que per mi va bastant de la mà les dues coses. I per últim us vull convidar aquest dissabte a les 12 del migdia, faré un vermut concert, tocaré alguns temes tradicionals de la cançó americana o dels temes més estàndards de jazz, com així potser algun més original meu, que hi ha conjuntament amb el contrabaixista Xavi Castillo, i així és que espero veure's allà. Adeu.